Bé, bona tarda. No hi ha millor metàfora que aquesta que estem veient. La cultura catalana, per fer-se sentir dins del soroll del món, és una cosa que hi estem constantment amb això. Moltes gràcies també al Palau de la Música, al Congrés de la Cultura Catalana per convidar-nos. Acabem de sentir Tensió, una obra per violí sol de l'any 81 de Joan Guinjoan, perquè també en la cultura estar en tensió és una cosa molt, molt necessària, l'esperit crític també. Tot el que no sigui estar en tensió culturalment ho hem de posar una mica en quarantena. Ens l'ha tocat el Lluís Castan, que tenim el luxe de tenir uns ponents en aquesta taula rodona de luxe, però també uns intèrprets, si veureu després, la Laura Pou. I per què Guinjoan i Gerard, que serà l'últim que sentirem? Perquè ells són precisament dos compositors pont entre aquest passat i el present i el futur. Gerard, que agafa des de la tradició més de la música dels finals del XIX, del nacionalisme de Pedrell, i la porta fins a la modernitat, i Guinjoan l'agafa des d'on la deix Gerard i la porta fins a nosaltres, que després ja en parlarem perquè gairebé tots també hi vam tenir una mica de contacte. Com us deia, tenim tres ponents de luxe, que són tres persones absolutament actives del nostre dia a dia, de la nostra vida musical i especialment en aquest binomi de tradició i creació. Tenim al mig de Maria Hinojosa, soprano. Tots coneixeu, té un repertori molt vast, però és potser molt reconeguda pel que fa a la música antiga i la música contemporània, és a dir, les dues parts d'aquest món. Tenim també la Judit Bardolet, violinista, membre i fundadora del quartet Gerard, i tenim el Santi Bargunyo, productor, programador, fundador de Neu Records, i que justament com a programador ara ha deixat fa molt poc enrere un rol de programador important a l'Auditori de Barcelona. Tots tres doncs, units per aquest constant viure entre tradició i modernitat, i al mig també, i també perquè tots tres heu treballat junts, per tant us coneixeu bé, a mi també, és a dir, que jo us diré coses, us deixaré temes, però la idea seria que aquí cadascú, si creu que ha de respondre una altra cosa i que hi ha alguna cosa important que també s'ha de dir, sigueu totalment lliures. Els compositors estem sempre amb un full en blanc, per tant, la llibertat és el nostre pa de cada dia, no ens fa por. El primer tema seria una mica existencial, però jo pensant en vosaltres deia, a veure, què em poden respondre amb això? Si mireu enrere, com heu arribat al punt que esteu ara? Per què hi ha un interès per la música contemporània en vosaltres i per què a la vegada també hi ha sempre la mirada al patrimoni o que l'heu treballat d'alguna manera circumstancial, però com heu arribat en aquest punt? I a més, si vosaltres creieu que el que hi esteu dient té un punt també de dir això, ho estic fent per una convicció concreta. A més, tinc aquesta idea d'on s'ha d'arribar. Comencem com vulgueu. Bona tarda a tothom. Estic molt agraïda d'estar aquí i parlar de tot això amb vosaltres. És un tema que sempre hi dones voltes amb per què estic fent el que estic fent. És una cosa que passa molt com a intèrpret. Per què un programador em demana tocar això? Què puc aportar jo amb això de diferent o no? O si es ve tocant des de fa un quartet de Beethoven tant de temps, què puc fer jo, què puc aportar? I amb la gramàtica creació igual. Que és un tema que em preocupa molt i m'interessa molt. Si vosaltres amb el quartet Gerard teniu aquella divisa que era de Gerard mateix, que és allò el que està... Totalment. Qui manté viu una tradició és no qui es conforma, sinó qui la transforma. I realment això no cal dir res més. O sigui, és una qüestió d'adaptar-se al moment actual que estem vivint. O sigui, l'art, la música en aquest cas, penso que té una voluntat d'explicar la realitat o de contemplar-la d'una manera concreta. I per tant, si no mires la realitat d'aquest moment present, és molt difícil entendre l'art. No sé si m'estic explicant. És com... Llavors... I tu recordes, jo us aniré punxant, si vet. Sí. Tu recordes, perquè igual per una violinista el repertori és una cosa natural, però en canvi tu recordes com va ser la primera entrada a la música d'avui i així si va haver algú o va ser alguna cosa. M'hi ha portat la vida, no és una cosa de dir jo vull fer aquest tipus de música, però és el que et dic, és una voluntat de voler entendre el que estic fent, t'hi trobes. Ara és el que
porto molts anys tocant el violí i amb el quartet i és un tipus de música, la música nova de creació, que és una responsabilitat, quasi et diré, com a intèrpret, entendre aquest tipus de música, per què es fa i quina ha de ser la teva lectura. No? I ja et dic, és una qüestió de voler explicar el moment i la societat i l'art actual, que de fet ha passat sempre. Vull dir, l'època de Beethoven també passava, l'època de Haydn ha passat sempre i molta gent, a cada moment hi ha hagut gent que no ho ha entès o que ho ha rebutjat, però al final si no hi ha experimentació no hi ha progrés. Per tant s'ha de valorar l'art, el que s'està fent com el que significa, no tant com, bueno, també el valor intrínsec que pot tenir una peça, però pel que significa. No? Qui no experimenta és impossible que puguem progressar així. No? Llavors, per mi aquest és el sentit de fer música de nova creació. No? I per tant, amb aquest sentiment m'he trobat aquí, tocant aquesta música per aquesta inquietud de voler entendre el que estic fent. No? Bueno, estic molt d'acord amb el que diu ella i és com posar-se, primer, què és la música, què és l'art, no? Al principi és tan abstracte tot que planteja, si fas aquesta pregunta et quedes una mica sense respostes. I jo penso que l'art és l'eina que tenim per explicar tot allò que no som, o sigui, que ens diferencia de la resta d'éssers vius, no? Que tenim aquella part abstracta i que ens dona una mica una explicació, i fins que no va començar la nova creació o els trencaments de la norma, no? Tot això portàvem 300 anys vivint de renda, no? De composicions meravelloses però que no pertanyien al nostre present, i de sobte passa tot el que passa a nivell mundial i passa a tots els nivells i també al nivell cultural, no? I ens serveix com una identificació, i és el que diu ella, si al final no agafes un llenguatge i t'identifiques amb ell i t'expresses amb ell, amb el teu present i amb els creadors, no? Que potser una de les coses que m'ha portat també a mi en el meu camí ha sigut poder tenir el contacte amb el creador, que no era ni Mozart, ni Beethoven, ni Bellini. No me'ls trobava al conservatori, però sí que em trobava, bueno, al conservatori no, em vaig trobar després amb el Joan, però quan t'hi trobes amb un creador i pots trobar un camí amb ell i després adonar-te'n que tu tampoc ets l'últim pas, sinó que el pas és qui t'està escoltant i que t'acaba de tornar, no? L'obra d'art s'acaba de fer en aquell moment. Doncs és això, la identitat també, no? Que crec que en els últims anys en aquests últims anys estem agafant una mica una dinàmica de sentir-nos més segurs amb nosaltres, i també per això tenim més incursions de la música de nova creació en totes les temporades, no? Bé, gràcies a programadors arriscats com ara, que tinc aquí al costat, que si no és per persones que s'arrisquen i que ens eduquen també, no? Com a públic. Santi. Bueno, per mi hi ha dos temes aquí. Un és que parlem de la clàssica o de la tradició clàssica, o com distingint-la de la nova creació, quan realment tots els compositors eren nova creació. És a dir, Mozart era trencador en el seu moment, Beethoven no cal dir, quan va fer la Waldstein no sé què devien pensar, o la Gran Fuga, és a dir, tot era un trencament, no? I així ha anat passant, tot el que és els codis de la tradició musical s'han construït a base de trencar i repensar i reformular coses que venien d'abans, perquè ningú ha creat tot aquest llenguatge, no és un corpus compartit, que és la part bonica, però tots eren trencadors. Llavors, per mi, en el meu cas concret, ha sigut una cosa com molt natural. Jo treballo amb els compositors vius perquè són els meus companys, perquè construïm el catàleg i el patrimoni musical cada dia entre tots, no? I en un terreny més personal, a mi sempre m'ha tret, no vaig arribar a la contemporània després, venint de la clàssica. O sigui, jo recordo quan estudiava piano, vaig veure els preludis de Debussy i vaig dir, uau, saps? És com I així vaig anar connectant amb tot, i amb el meu iPod tenia Stockhausen, vull dir. Jo era d'aquests, n'hi ha pocs, però a mi em passava, no? Que em fascinava el que em costava entendre i el que era desconegut. I a través d'aquí he fet el recorregut invers. He anat a la fascinació pels clàssics, o sigui, al revés, de dir, uau, Brahms, realment, què estava fent, no? Si mires verticalment Brahms, que tothom l'escolta com melòdicament, veus la monstruositat
constructiva que era, no? O la idea de desenvolupament que va agafar de Beethoven, com la va portar més enllà, o sigui que tots eren ments que qüestionaven els codis imperants en aquell moment, no? I això sempre m'ha semblat constitutiu de la música. O sigui, el contrari és arqueologia o museologia, no? I jo no estic en aquesta part, jo tinc una visió del patrimoni completament viva. Clar, que al final és això també, perquè la música és en el moment que es fa, per tant la cronologia no té massa sentit. Però sí que heu deixat en algunes paraules, per exemple, de la responsabilitat que deia la Judit, m'agradaria igual, perquè a vegades quan se parlen d'aquests temes el típic és queixar-se i dir les coses així, però ja tenim justament persones que estan actives i m'agradaria que també donessin exemples de coses que fan i de veure que és possible fer coses. Llavors, amb aquest punt de la responsabilitat que tu dius, jo vull, sigui el que sigui, programar patrimoni per recuperar coses o programar nous compositors perquè m'interessen, com us ho trobeu això? És possible sempre amb els programadors en general, parlem també en general, no cal noms ni casos concrets, però com ho veu un programador amb els intèrprets i troba reticències o un intèrpret i troba reticències ja no només amb el programador, sinó penseu amb el públic si s'espantarà, si no... Teniu coses, mètodes, a vegades coses pensades de com avançar en aquest sentit o us deixeu anar i passi el que passi? Fem al revés ara, si voleu. Jo, des de la programació, considero que el públic s'espanta d'entrada si l'intèrpret no s'ho creu. O sigui, aquest és el primer pas. Si l'intèrpret té un repertori propi contemporani, igual que s'ha estudiat una sonata de Beethoven fins a l'extenuació i s'ha barallat durant 3 anys i ja té la seva pròpia idea d'aquella obra i fa la seva interpretació d'aquella obra, quan això passa amb el repertori contemporani te n'adones que gairebé mai falla. Saps? Que és el que passa com el quartet Gerard, no? Que té els quartets de Gerard, els toquen igual que toquen quartet de Beethoven. Llavors tenen la seva versió i han anat evolucionant. Jo recordo que vam gravar un quartet que el vaig sentir en directe anys més tard i deia ara han canviat coses, i és aquesta cosa viva, no? El repertori. Llavors, aquest és el primer pas. Si l'intèrpret s'ho fa seu, llavors la música contemporània és una altra cosa i connectat amb això, bones interpretacions, perquè clar, interpretar malament la contemporània és millor no fer-la. O els compositors catalans patrimonial, que passa a vegades que es fa per quota i en canvi si els fas de veritat veus que és gran música en general. Sí, amb la dificultat afegida que hi ha patrimoni català que es va interpretar molt poc i quan es recupera es fa una lectura ràpida, llavors és com els materials, potser penso en obres d'orquestra, no? De Pedrell, que no estan... Les edicions no tot el treball que s'ha de fer. Ben treballades, perquè no van tenir el recorregut de qualsevol edició orquestral avui en dia, que es fan revisions i les partitures de Ravel han canviat no sé quants cops, no? I les versions actuals estan molt revisades. Una versió de Pedrell hem de fer tota aquella feina, no? Llavors, totes les primeres interpretacions són molt problemàtiques en aquest sentit. És un exemple, Sí. Bueno, en el meu cas, per exemple, com a intèrpret de cant, jo sempre... Les coses venen com donades, no? Prens una cosa i dius, bueno, deu ser així, i de sobte algú et diu, però bueno, i jo soc soprano o mezzo? I llavors, bueno, tu dius, bueno, és que abans els compositors composaven per persones, no pensaven la soprano i composaré per soprano. I llavors, clar, ens arriba tota la informació i el catàleg i tot el cànon de la música i acabes pensant, bueno, jo m'he de ficar en aquest rol i he de fer-ho d'aquesta manera, però jo la meva veu... I llavors entres en el món de la nova creació i parles amb gent que et coneix i que coneix la teva veu i que en la majoria dels casos composen per tu. I llavors això és una passada, perquè tu et sents en un motlle que està fet per tu i que a més tu pots, et donen aquella part que també saben que ets tu i que no l'escriuen i que llavors tu tens la llibertat per sortir i fer el que tu vulguis. I llavors és el que deia el Santi, també tu creus d'una manera i és una mescla entre la convicció i la responsabilitat i llavors allò jo crec que és el que ha de ser, no? Perquè llavors aquell discurs arriba i cada vegada més ho veig en el públic quan fas música i a vegades penses no sé si això acabarà acaba sortint i agradant i és el que més agrada de tot el concert, no? I jo penso que és això, una mescla entre la convicció i la responsabilitat i fer sentir a qui t'escolta
com un ésser intel·ligent, no com un qualsevol que no se n'enterarà i que els has de donar una cosa fàcil perquè s'entengui, perquè t'entri l'altre que se suposa que no entra. Llavors, la convicció també és de part de qui te programa i dels intèrprets. Sí. El públic, jo penso que som tots, no? Sí, i al final penso que el que busca el públic és una experiència també quan vas sentir un concert en directe i identificar-se amb el que està sonant, sigui Kurtak, sigui Gerard, sigui Haydn, sigui Beethoven. Al final l'essència de la música és la mateixa en totes les èpoques. O sigui, molt d'acord amb el que has dit tu, que també nosaltres amb el quartet vam començar fent música contemporània i ara portem 17 anys tocant junts i ara estem començant a fer quartets de Haydn. Vull dir, bueno, n'hem fet, però... No? I realment la lectura que fas d'un quartet de Haydn després de tants anys de tocar aquest tipus de música més moderna, ostres, és brutal, no? I la sensació que la música és cíclica, no tan lineal, no? Que la ment a vegades et fa com una línia de les coses, no? De la vida, de tot, és com lineal, però és un invent, no? Aquesta línia d'on surt, no? Amb la música és molt clar, o sigui, tocant Kurtak i tocant Tomàs Ruiz de Victòria és tot el mateix, no? Realment no hi ha una evolució del llenguatge, però no hi ha res de nou en realitat. És molt interessant, no? O sigui, és una altra percepció de tot, no? I per tant això quan fas un concert crec que la gent pot percebre això. I això és el bonic i el que fa viure les coses d'aquesta manera, no? I identificar-s'hi, no tant... Si és música moderna, no les etiquetes, no? Perquè mai hi ha hagut etiquetes. El classicisme, quan vam dir que allò era classicisme, quants anys més tard, no? Per tant, això no té cap sentit, no? Al final és tot una gran cosa que és el mateix, no? Sí, a més, just abans ens comentaves que hi vau tocar a Bilbao i Kurtak precisament va tenir molt d'èxit, no? Aquest tipus de... Et sorprèn encara com a intèrprets quan passa això. Passa molt, no? A primera hora del concert, bravo, no sé, és fotut que sorprengui, no? Perquè no hauria de sorprendre i realment va ser quan vam entrar tots quatre per afinar un moment on dius, hòstia, bravo, tal. No? No hauria de sorprendre això. I també ens ha passat de que ens diuen, per exemple, ostres, quin Haydn més modern, no? I és curiós perquè no volem fer un Haydn modern. Nosaltres tenim la nostra idea de Haydn i evidentment referències històriques, com es tocava a l'època i tot. No fem una versió historicista, evidentment, però alguna cosa ens ha portat a un llenguatge modern amb tot. I també per aquesta convicció de que la música s'ha d'adaptar al moment que estem vivint. Bueno, ja ho he dit abans. Pel que fa al patrimoni, només afegir que hi ha una cosa, i aprofito aquesta àgora perquè jo sempre la vaig deixar anar amb totes les àgores que tinc, a veure si algun dia algú me la compra, que és que s'ha de potenciar la idea de la consciència cultural. Igual com tenim la consciència alimentària, la de la salut, d'aquestes coses que ens les hem posat molt a dins, la climàtica, aquestes coses, la consciència cultural és molt important. Llavors tu com a públic, o intèrpret també, si un concert hi ha programat Juli Garreta, hi has d'anar sí o sí. En canvi, amb perdó, si hi ha programat Beethoven, si no hi vas no passa res, perquè hi ha altres països que sí que hi aniran, però si tu no vas al de Garreta sí que passa perquè els altres països no hi aniran. Llavors, aquesta consciència cultural és molt important. Deixo aquí la falca. Jo volia afegir també que quan parlem de la contemporània hi ha aquesta idea que de vegades no ha evolucionat en el públic, de la clàssica, essencialment, de que la contemporània és allò que va passar a la segona escola de Viena, quan realment hi ha moltíssimes estètiques desconegudes encara, no? Quan jo em penso en compositors catalans actuals que dius, des de Joan Magraner, Ramon Humet, Octavi Rumbau, i em diràs què tenen a veure amb la contemporània de la primera meitat del segle XX o de la segona meitat, és igual. Han passat, ha plogut molt i ha evolucionat molt tot, no? I parlen de la contemporaneïtat, les músiques dels compositors d'ara, no parlen del període després de la Segona Guerra Mundial, que era del que parlaven certs compositors del segle XX que van trencar amb tot, no? Llavors, no sé, de vegades s'ha de tornar a convidar el públic a reescoltar la contemporània que s'està fent ara, no? Perquè a desfer els prejudicis estètics en aquest sentit, perquè ja s'estan fent coses de totes les estètiques. Jo penso en Bernat Vivancos i em diràs què té a veure amb la idea de la contemporània convencional, no? Que ens hem fet del segle XX. Però bueno, sí. Allò que us deia de les coses concretes, per exemple, ja també ara tu, això que vau impulsar amb l'auditori de que hi hagués una obra de patrimoni cada vegada que era que hi havia el director titular o coses d'aquestes, quin tipus d'idees, com funciona allò? Bueno, són idees arriscades perquè
això va ser el Ludovic Moglò que quan va entrar a dirigir l'OBC ella tenia molta necessitat de conèixer el repertori català i va preguntar, i recordo que vam fer la feina de fer un repàs de tota l'obra sinfònica catalana que hi havia disponible, perquè va dir, jo pels 25 anys de l'Auditori vull fer una obra catalana a cada concert. I vam estar molts dies estudiant i mirant què encaixava, com es podien construir els programes, perquè és delicat. I de vegades te n'adones que les resistències són internes molts cops. Els propis músics de l'orquestra tenen resistències per creure's el prejudici que tenim tothom com a país, evidentment, també el tenen. Estem una mica complexats, també, no? A banda de que quan implantes una idea així i no hi ha una feina prèvia d'anys, no hi ha una tradició de fer música catalana normalitzada, és una mica traumàtic, perquè et diuen jo he vingut a fer la tercera Brahms, saps? Llavors hem de fer feina en el temps, no és qüestió de tenir idees fantàstiques un dia o fer-ho per un aniversari, saps? Per això, a mi els aniversaris crec que són grans oportunitats, però també tenen la doble cara, no? De que si ho cremem tot en un aniversari, l'endemà de l'aniversari ja continua la feina. No? I en aquest sentit s'ha de ser conscient de que no es construeix la normalització del patrimoni català en un any o en dos. Vosaltres, per exemple, Judit, amb el quartet, penseu els repertoris gairebé com si fóssiu programadors, també, o sigui, les obres que hi van, tot això. Teniu la valentia de posar-hi compositors contemporanis o, per exemple, amb el disc aquest últim que vau fer amb el Ramon Homet i Debussy, tota aquesta idea de directament anar a cara dues obres, no fer un disc de diverses obres i dins hi ha una catalana, sinó anem a tipus d'aquestes coses. Igual tot això com dins d'un quartet o això com ho penseu? Sí, la idea és normalitzar, o sigui, no fer mai coses perquè sí, perquè toca, perquè ens ho han demanat, bueno, a vegades que evidentment que et demanen coses, però és com has dit molt bé tu, o sigui, són tres coses, no? Hi ha els programadors, hi ha l'intèrpret i hi ha el públic, o sigui, aquestes tres coses han de funcionar, els programadors han de programar, els intèrprets han de fer bones interpretacions, és molt important, perquè és que si no la música no arriba i el públic ha de tenir la predisposició d'escoltar una peça nova. I nosaltres ho pensem així, ho pensem quan pensem en els programes, són coses que a nosaltres ens han de seduir molt, sempre. I hi ha molta música bona catalana, de compositors actuals, antiga. Tenim tanta sort amb el quartet de tenir un repertori tan ampli i de tanta qualitat que no és difícil, o sigui, al contrari, és apassionant, no? Perquè ficar obres de costat i cara a cara, no? I amb obres teves també t'hem programat enmig de Schubert i poses Magraner i coi, allà està i ostres, clar, llavors la gent jo crec que això també ho percep i posar en valor aquestes coses és el que la responsabilitat que tenim com a intèrprets, no? Sí, tu, Maria, fins i tot has fet el pas d'anar al patrimoni català més en general, perquè també has participat en teatre, amb les coses de l'Albertí, per exemple, la recuperació de peces que potser no són música clàssica, però que formen part de la cultura general. Aquest tipus de coses també tu com a intèrpret no ho fan tots els cantants, de també entrar al món del teatre o del teatre musical. No, jo estic una mica com amb el Santi quan deia que les coses que et fan por o que surten de la zona de confort són les que més te'l trauen. A mi sempre m'ha passat això, però sobretot perquè tothom escoltava les mateixes versions i tothom reproduïa les mateixes versions de tot el repertori. Llavors jo pensava, i jo què he de fer? Però si ja ho han fet ells, i jo em sentia una intrusa a tot arreu perquè i al final ho proves i dius, serà això el camí, però després entres en aquest món i llavors comences a dir, i si faig un encàrrec, i si llavors ho mesclem amb el teatre i llavors hi ha aquest repertori, però com és possible que això no ho hagin fet? I llavors, clar, comences a veure que no tot és tampoc música, no? Sinó que tota la situació també de la cultura en general d'un país, social, no? Com els esdeveniments socials de l'Europa del segle XX, doncs d'inicis van també fer i provocar que les coses anessin d'una certa manera. I ens hem emmirallat sempre en cultures que no som nosaltres, no? En els francesos, en els italians, en els americans, i llavors agafàvem aquí i d'allà i sempre com aquella cosa de nosaltres, no, aquest prejudici sempre, i crec que hem de creure en nosaltres, però crec que no només és responsabilitat nostra, sinó també del públic, no? Que és el que deia el Joan, ostres,
heu de ser molt exigents i heu de venir a les coses més complicades i posar-nos-ho difícil, perquè al final nosaltres no donem respostes, són preguntes, deixem allà. I ara què? Pues ara sou vosaltres els que heu d'acabar de fer el fil i de dir, ostres, i anar a casa i donar-hi voltes i sentir-te malament i angoixat, no només venir a disfrutar d'un concert amb els pèls de punta, no? A vegades he sortit aquí com amb... tenia ganes de marxar, no? Doncs això ja ha funcionat, però quan sortim, jo a vegades m'enfado amb mi mateixa de dir, merda, concert, perquè dius, ostres, sí, he fet l'agut, he aguantat la frase sencera, però no ha acabat de... Llavors ha agradat molt i doncs no. No ha funcionat, alguna cosa no ha anat bé. I això és, ostres, quan s'està viu, no? I quan vosaltres funciona, no sé, és que és això, és que si no, és com allò d'un quadre i llavors allò, el quadre te'n marxes del museu i el quadre continua allà. I tu tornes un altre dia i el veus i al final qui canvia ets tu, no el quadre està allà, sempre és el mateix, ets tu que el veus diferent. Doncs tenir aquesta sensació com a públic en viu i en el moment, entrar d'una manera i sortir d'una altra, jo crec que ha de ser el motiu per pagar una entrada. Ala, ja està. Sí, no, totalment. Respecte al quadre tenim l'inconvenient que la música pot fer més mal que el quadre. Vull dir, és més vivencial en el sentit que no t'escapes. No? Tu estàs en un Klimt i dius, no m'agrada, marxo. Estàs en un concert, no t'agrada una obra i te l'has d'escoltar tota. I això, de vegades, justament amb la contemporània, ha generat aversió per moltes raons, no? Però hi ha aquest punt experiencial de la música que ens té en un terreny més delicat o més complicat en termes de perceptius i de resposta del públic. Sí, perquè és aquella cosa que hi anem a vegades amb prejudicis, però està bé si sortim amb prejudicis, però abans anem-hi només amb uns judicis. Escoltem i després ja veurem. Sí, no m'ha agradat molt això del quadre. No, perquè la música, a diferència del quadre, és molt més efímer l'acte en si. Llavors, penso que això pot ser un element que pot cridar molt l'atenció al públic per anar a escoltar una cosa nova que es fa. Ho hauria de ser, vaja. És com una story d'Instagram, no? I és 24 hores, que ja és molt. Un concert ja és 1 hora i mitja, saps? Clar, això és brutal. S'està fent una cosa nova que durarà 1 hora i mitja, aquest moment que només serà aquí i ara i desapareixerà. Això és molt gros. Un quadre és un altre impacte, no? És com una gravació. Per això les gravacions són molt diferents, saps? I té un altre impacte també. No com a cosa dolenta, no com a cosa dolenta, simplement és un altre impacte. Però vull dir que posar en valor també això que dic, l'acte d'un concert en directe, en el sentit de la nova creació, i no nova creació també, amb tot això tampoc teníem valor de música del passat, que sort en tenim, però això volia dir, que hauria de ser un al·licient per la gent de venir a escoltar. Just ho heu portat a la pregunta que toca ara, que és potser una mica més concreta, però és la idea de l'enregistrament, perquè és evident que estem en un punt ja que els enregistraments comercialment no tenen sentit, però sí que en tenen de molts altres. Llavors, tots vosaltres esteu involucrats d'una manera més directa, menys amb enregistraments. Quina és la vostra idea sobre això? Si serveix més d'arxiu, serveix encara per potser tindre concerts, o encara aquella idea de mi m'agradaria ser una estrella i veure'm el Corte Inglés. No, cert. Va per aquí, deixar un testimoni d'una versió dels fets, no? I intentar, perquè clar, el mateix disc mirat 20 anys després a vegades costa sentir-lo, no? Per un mateix, perquè dius, ho faria d'una altra manera. Però, un testimoni, no sé. Sí, jo primer, el primer que m'ha vingut al cap és que gravar és brutal. És una experiència brutal, perquè et posa en un estat que no estàs normalment al teu dia a dia, d'un espai i un temps que de cop deixa d'existir, no? Perquè estàs tan ficat en allò. Llavors, jo crec que aquesta experiència queda plasmada en un CD. I això té un valor molt fort, no? Quan hi ha un bon tècnic, com és el cas d'en Santi, que hem fet 3 CDs amb ell i realment és així, no? I llavors, és el que diem del quadre, no? És una obra d'art que no de per si no queda plasmada, però en un CD sí que ho deixes allà, no? Llavors això té el valor d'entrada, evidentment, d'arxiu, això és, sí, però també com a intèrpret és molt interessant gravar una cosa i escoltar-ho al cap d'uns anys i a mi m'ha passat de dir, ostres,
No, som nosaltres, no? Perquè això que dic, la música és cada moment, no és un moment de fa 10 anys. No ets tu, no ets la mateixa persona, com no és la persona que està escoltant tampoc. Per tant, la música, aquest és el... Llavors, en realitat no té cap sentit gravar un CD, però té tot el sentit del món en el sentit que és una cosa molt, molt especial i que és una manera de que una cosa que no es pot aturar s'aturi, no? I clar, quan això, si tant de bo poguéssim avui en dia escoltar un CD, no? Més, clar, com ho graves tu, no tenir un bon equip de música, escoltar tots els detalls que no sentiràs mai en un concert en directe, és molt diferent. O sigui, el nivell de detall, de sonoritats, no té res a veure un concert en directe, no? Per tant, ho recomano tant com un concert en directe. Escolta aquests músics en directe i escolta'ns en CD. I són vivències completament diferents, no? I sort en tenim de les gravacions i de les bones gravacions que fan que la música la puguem escoltar i segueixi viva, perquè si no, ja em diràs, una cosa que desapareix al cap d'una hora i mitja, clar, sort en tenim. Sí, per lo que deia el Santi abans també d'això referent al patrimoni, que és una manera també que llavors ho tens ràpid buscat, perquè si no, desapareix en el temps, passen 50 anys i ningú se'n recorda d'aquella obra. La part d'arxiu i testimonial i patrimonial és evident. Ara, jo no faig els discos per això. No. Per mi el que estava dient la Judit ja toca el tema directament, que és que d'alguna manera ja deixes coses que en un directe no pots deixar. I això té a veure amb que estàs fent una versió ideal de la teva idea d'aquella peça en aquell moment de la teva vida. Clar, que per això la mires del cap de 20 anys i dius és com quan mires una fotografia teva de jove, no? Doncs el mateix. Però en el moment que el fas, si el fas ben fet, que avui en dia tenim les eines per fer-ho, i després de Glenn Gould, sobretot, que és la persona que es va inventar aquesta història de fer la teva versió fins al cada detall, el color de cada nota, el tempo, el passatge, els balanços, tot, fins a l'obsessió, no? Fins al punt que va deixar de tocar en directe ell, perquè ell tenia la necessitat de fer una versió superespecífica de la seva idea d'una obra, no? I tant és així que quan va fer les Goldberg la segona vegada no té res a veure amb la primera versió, però és igual d'específica, és a dir, és igual de consistent amb si mateixa. I aquesta és la idea, quan fas una gravació moderna estàs plasmant la teva idea d'una obra, és com una partitura viva, diguéssim, no? Però la pots portar fins a l'extrem. I si has fet aquell programa en directe molts cops i l'has interioritzat, l'has dormit, l'has somiat, clar, en el moment de gravar-lo és una catarsi increïble, no? I a part amb la dificultat que no tens el públic. Llavors, tu no estàs reaccionant en públic, llavors has de compensar amb la perfecció de la idea, no amb la perfecció de la tècnica, que són aquests discos avorrits, no? Sinó amb la perfecció de la idea musical, i això és molt difícil. Molt interessant, sí, és una abstracció realment, és com una composició, és una abstracció més de la música, és una idea, un pensament sobre aquella música, però que no treu que és possible també en els enregistraments que hi hagi la màgia, no la del concert, però un altre tipus. Recordo, per exemple, les gravacions històriques de Casals, sentir-lo respirar, té una ànima increïble. O jo recordo ara fa pocs anys, feia molt temps que no em passava, amb el tercer moviment de l'Opus 110 en el disc del Josep Colom de les sonates de Beethoven últimes, ostres, està a punt de plorar gairebé en una gravació. I dius, com pot ser això? I és per tot això que deies. Però això són els grans intèrprets. Jo ara estic treballant per la Fundació Pau Casals, també estic fent una immersió enorme en Pau Casals, i és al·lucinant realment la connexió amb la idea musical que tenia i els grans músics amb qui treballava, amb Stern, vull dir, t'adones que tenia una altra manera d'aproximar la interpretació. O sigui, la prioritzaven la plasmació de la idea musical, però inclús en directe, que això és una cosa que avui en dia estem fent més en disc que en directe, s'està perdent una mica el sentit d'interpretar, no? De dir tu, de llegir el que està dient aquelles notes. No? I avui en dia estem en la tendència que els intèrprets ho toquen tot molt perfecte, però fan poca lectura profunda sobre la partitura. Aprofitant això que acabes de dir, és una cosa que em va dir justament el Colom fa 2 o 3 dies, a propòsit del concurs Chopin, que ell havia sigut jurat a l'any famós del Pogorelich i tot allò.
i li va dir, bueno, què opines d'això que ha passat? Perquè sempre hi ha aquestes crítiques de que guanyen els d'allò, i diu, sempre guanyen els que toquen igual el millor. I que és una mica... És així. Ja igual perquè tinguem temps també per si algú vol dir alguna cosa, només l'última pregunta és una mica com desitjos, utopies, realitzables, no realitzables, si teniu sobre aquesta idea de, igual tornant a la idea d'unir patrimoni amb modernitat o de desdibuixar-ne els contorns, si teniu alguna cosa que encara no hagueu fet però que dius, tampoc cal que l'especifiqueu si no voleu, però igual la direcció cap on us agradaria anar. No ho sé. No ho sé. Jo poder tenir l'oportunitat de poder continuar intentant fer encàrrecs a compositors i compositores i intentar, no sé, ensenyar en la docència als meus alumnes doncs, que la música que han de fer primer és aquesta i que han de parlar entre ells, no ho sé. I intentar doncs, conscienciar una mica el públic, no? A qui no és músic, a que es posi la música, els iPods, no? I que intenti fer un exercici de posar-se a Joan Magraner i de trobar quin és el moment emocional que necessita. Millor el primer moviment de no sé de quina peça, no, però el segon m'acompanya avui per... Vull dir que no només contemplar la música des del punt de la música contemporània, nova creació, o des del punt de vista intel·lectual també, no només aquest, sinó també el vivencial, el de què em fa sentir, què em toca, igual que ens posem a la Rosalia, no? Justament ara que se'n parla d'ella, doncs per què no també tenir aquesta vessant de posar-me-la i sentir i fer el meu dia a dia, que això no li treu res en el contingut, sinó que me l'estic fent meva i l'estic portant al meu dia a dia i penso que això és com entrar, jo penso que ja ho estem fent, jo estic super feliç de veure avui doncs això, gent tan diferent i d'anar als concerts i programats amb coses que no saben qui hi ha al programa, perquè ja no hi ha Mozart, sinó que, ostres, i que la gent vingui i s'atreveixi a que li passi a la cadira. Això és el que a mi m'agradaria fer. Petit incís només en una cosa que has dit al principi, que això crec que és molt important i a vegades i no està passant gaire, que és la idea de l'intèrpret encarregant coses i que aprofitem que això es grava, també ja ho he anat dient, però que no sé si sabeu que hi ha unes ajudes del govern, de la Generalitat, així pels compositors. Són els compositors que ho demanen. Jo sempre els insisteixo que crec que s'ha de replantejar i haurien de ser els intèrprets que diguessin jo la demano perquè vull aquest encàrrec. I aquest tipus de coses fa que la música passi uns filtres de la música i que llavors segurament també milloraríem en certs aspectes, però que és una cosa que cal potenciar molt en aquest país, que és que l'artista, l'intèrpret, tingui molt més a dir. Sí, jo, referent a això que has dit, també penso que és molt important això, fer pinya en aquest sentit. Està molt al cas del que passa tothom, o sigui, conèixer molts compositors vius, fer xerrades, aproximar tot això a tothom, o sigui, que sigui una cosa de tots, que tothom se senti que participa en un moment d'art complicat i de societat molt complicat i que per tant per això tot té a veure. No? Llavors, com entre tots fer pinya en aquest sentit i que passin coses, que passin moltes coses, perquè es fan moltes coses que valen molt la pena i s'ha d'estar al cas simplement, i parlar i discutir, no m'ha agradat i això que has dit, enfadar-se molt, i a mi m'ha passat d'anar a un concert de música contemporània i marxar d'una mala... Vale, doncs això estava molt bé, sí. Llavors, que passin coses i això és el que desitjo que passi. Això m'ha fet recordar una declaració de Sergi López, l'actor, que ara parlava de la pel·lícula aquesta que ha fet de l'Oliver Lacks, i que tots els seus amics es van enfadar amb ell, que aquesta pel·lícula és intolerable, fatal, horrorosa, tal, però que tots li reconeixien que al cap d'uns mesos encara estaven pensant en la pel·lícula, o sigui que no l'havien oblidat, que estava present, que l'estaven madurant, que estaven digerint i això significa que ens hem de fer una pregunta amb l'art en general i amb la cultura, que és què li demanem a l'art, a la música, que sigui plaent, tenir una experiència estètica de bellesa i punt, entreteniment o transformació. Llavors aquí està la clau, no? Incitar, animar a que el públic
demani alguna cosa més a la música, demani transformació personal, i tingui aquesta apertura, aquesta capacitat per escoltar, que és molt difícil perquè estem en l'era que més dificulta l'acte d'escoltar, perquè estem dispersos completament, mirant el mòbil tot el dia, les xarxes socials, no sé què, que és el contrari a l'actitud aquesta d'apertura i atenció plena en allò que està passant. Llavors hem de contribuir amb el que fem, i aquest és el meu desig personal, treballar perquè allò que faci contribueixi una miqueta a que la gent escolti més i que la gent demani més de la música, saps? Sí, que al final també és un acte individual, escoltem nosaltres, però la gràcia de la música clàssica en conservació és que és un acte individual fet en col·lectiu, que això també és molt important en els nostres dies, que s'intenta que tothom es pensi que és ell sol en el món i que és el centre, i no, la gràcia de la música és que ens diluïm tots una mica en una escolta que no és de ningú tampoc, perquè el compositor al final fa una partitura, però sense els intèrprets, sense algú que la programi, no existeix. No sé si tindríem 5-10 minuts a tot estirar per si algú té alguna opinió, dir alguna cosa. No cal que sigui una pregunta, Jordi. Hi ha un altre micro i ara el passarem així pel... Gràcies. Molt interessant la conversa, molt suggeridora. Només hi ha un aspecte del que no heu parlat i m'agradaria saber. Esclar, el patrimoni requereix no només les obres i els intèrprets, sinó el públic. I em sembla que el gran repte que tenim és com creem audiències noves, com apropem les arts, i en concret la música, com un aspecte de la transformació social, de la construcció social, perquè la cultura, si alguna cosa és un espai i una oportunitat per construir i compartir valors. M'agradaria saber, perquè el patrimoni sigui patrimoni, és una cosa que ens ve i que enriquim i que construïm dia a dia, com ho fem arribar a la gent. Què podem fer? Perquè crec que no anem bé. Però ho dic no pas com un retret, sinó com una oportunitat. Ens hauríem de posar en aquesta direcció. Quina és la vostra opinió al respecte? Gràcies. Bueno, no sé. Per mi el que trobaria important seria fer-ho de manera normalitzada, o sigui, incluir patrimoni dins de la tradició musical que portem ja de sempre. O sigui, passa molt que hi ha temes de subvencions, temes que a vegades ens queda una mica exclosa. O sigui, ara anem a fer música catalana, ara anem a fer música de dones. Jo penso que tot això és difícil de veure com una cosa que està molt bé que passi, perquè necessitem que es faci, però no deixa de ser una mica un emparany, d'alguna manera. El que hauríem de fer és ficar-ho en programes de manera normalitzada i que funcioni. I ja anirà venint públic si hi ha bones interpretacions, si els programadors ho fan amb criteri. És una cosa que no és un problema del públic, ho has dit tu molt bé, no hem de tractar la gent com si fossin... No els agrada, no venen. Si no venen és per alguna cosa. No s'està programant bé, no s'està interpretant bé, o no s'està fent en el cicle adequat. Per tant, preguntem-nos coses i ja he dit, es fan coses molt bé, d'altres potser ens hem de replantejar tots. No es pot dir que el públic no va perquè no hi enteneu. No estic d'acord amb això, personalment. També crec que no és una cosa que vingui d'un dia per l'altre, sinó que serà una cosa, jo penso com a mare, que la nostra obligació també és com dir, estic malalta, em prenc un antibiòtic, doncs soc responsable, i menjo bé, soc responsable i un dia a la setmana vaig a veure una obra de teatre, una obra de música, no sé ni què faran, però és el dimarts i el dijous menjo arròs. Doncs el dimarts vaig al teatre i vaig amb tota la família o amb tots qui pugui replegar. I jo penso que això és com una responsabilitat de culturitzar-nos i de ser crítics amb la informació que ens arriba. No només hem de ser solidaris cap enfora, sinó cap a nosaltres mateixos. I jo crec que sent solidaris amb nosaltres mateixos, cuidant-nos en aquest aspecte que està tan descuidat, penso que tindrem un criteri i tindrem ganes i ens sentirem orgullosos d'anar i d'anar. Jo penso que al final la cultura ens identifica com a persones i com a col·lectiu. I si consumim el que ens donen sense criteri, doncs acabarem anant on volen que anem. Jo, per mi, hi ha el tema, com dius tu, Maria, que és el tema de l'hàbit, quins hàbits tens i com incorpores la teva
activitat cultural, com a espectador, com a oient, etc. I també l'autocrítica en termes de la feina que fem, si no funciona, per què no funciona, i perquè existeix un públic cultural a Barcelona i de vegades no el convoques perquè no estàs afinant prou. No? Però això seria, diguéssim, si ens conformem amb el que tenim. Per mi el problema sociològic que apunta Jordi té més a veure amb un problema macro, és a dir, en macroxifres, quanta gent està anant al teatre, escoltant música o incorporant la cultura com una cosa normal en el seu dia a dia. Percentatge de població a Catalunya i les xifres són molt baixes. Llavors, el públic potencial no és la gent que ja està interessada i fidelitzada amb la cultura, perquè si ets capaç de convocar-la tota com a institució, com a Palau, com a auditori, com a Liceu. No. La pregunta és per què no hi ha més gent que incorpora la cultura en el seu dia a dia. I això és un problema sociològic que s'ha de treballar des de l'educació i la comunicació. La comunicació ens va en contra, estem a l'era de la desinformació i la cultura no és un valor perquè no monetitza, i l'educació no estem en el millor moment tampoc, en molts aspectes. Estem encara preguntant-nos si els nens han de tenir mòbils als 16 anys quan realment per mi no hi ha qüestió, és que les empreses aquestes de Silicon Valley estan pensant en fer negoci i estan guiant les nostres dinàmiques i els nostres hàbits cada dia. Llavors, hi ha un problema sociològic molt greu i la cultura és l'últim dels temes de debat. O sigui, s'hauria de posar al centre i fer unes polítiques de país molt diferents a les que s'estan fent en termes culturals. Sí, tenim una pregunta allí. Jo només afegir una cosa amb això del patrimoni, que també és una mica conflictiu, perquè penso moltes vegades que falta també el pas una mica de la valentia de dir també s'ha de triar, perquè arriba un punt que a vegades hi ha el cofoisme de dir com que és català ho hem de fer i no, ser català porta obligacions, no és un do. Llavors també falta aquest pas de dir, no sé qui ho ha de fer, un grup de músics o d'això, el repertori canònic l'hem de marcar d'alguna manera, perquè si no tot no pot ser sempre. Endavant. Sí, soc Martí Teixidor. He demanat la paraula abans, però a partir de sociològic i educatiu. Jo m'he dedicat a l'educació, soc pedagog. Realment s'està fent a través dels mitjans de comunicació i ja ni sociològic, s'explica sociològicament, però és massivament. I per tant es creen modes, es creen impulsos, perquè a més potser no hi ha aquells crítics de diari abans, del teatre, de la música, que argumentaven, tipus Segarra i tal, i el que pensaven, sinó que en el fons els mitjans fan publicitat dels actes per fer audiència. En realitat no estan difonent, sinó que el que volen és tenir audiència. Vaig a l'educació. L'educació musical no ens funciona. Hi ha unes quantes escoles que sí, evidentment, però un país, i per això estem en cultura catalana, que vam tenir la pedagogia musical del Joan Llongueras, que concretaven la nostra cultura, en les nostres poesies, en les nostres balls, doncs la pedagogia del Cros, que va estar estudiant amb ell, tenim un patrimoni riquíssim que poques escoles han conreat i que a més s'hauria d'actualitzar, perquè es poden fer les figures del pessebre, etc., però podem fer moltes més coses i s'han de fer moltes més coses d'aquestes. No funciona en general a les escoles perquè no es crea aquest gust musical que ha de començar per les coses més lligades justament a la nostra cultura, les que podem haver sentit dels pares o se sentien en l'ambient, que avui els pares o mares potser no poden fer-ho massa. Aleshores, tenim la possibilitat dels enregistraments, que és contradictori, però si l'educació es fa bé, en els enregistraments es pot fer una conducció més, sobretot amb els més grans, ja amb els petits seria molt més creatiu, però amb els adolescents es pot sentir el mateix tema un dia per unes condicions, per uns fets socials, per unes vivències, o per uns altres, i veure que l'intèrpret, és molt maca la paraula intèrpret dels músics, són intèrprets, o sigui, és que no és per casualitat la paraula. En el cas dels usos i gratificacions de la música a l'escola, i especialment a la joventut, hem d'obrir aquesta diversitat i que un faci la seva interpretació, en el sentit d'allò que s'ha dit d'un llibre és un llibre, però cadascú que el llegeix és un altre llibre. Doncs en aquest cas ho hem de cuidar amb la música.
Jo no sóc especialista de música, però he fet cantar a tots els alumnes, he posat audicions a tots els alumnes en anys en què no es feia gens de música en aquest país, però jo sempre en feia, com a mínim un dia a la setmana. I els podia passar del Bonnie M, que escoltaven ells, els tenia els nanos al Carmel, o els podia portar al Frank Zappa, els podia portar a Bach. O sigui, és una habilitat que si tu n'estàs convençut i tens una mínima cultura musical, que no vol dir ser especialista, l'has de transmetre. Però això ens està fallant totalment a l'educació, que ve determinada per el consum, i els avis, les àvies, compren les músiques que els nens volen, que s'han anunciat, etc. I entrem en un uniformisme terrible. L'escola en l'educació ha d'ensenyar a usos i gratificacions diferenciats. Sí, moltes gràcies. Hi havia, no?, algú per allí. Després hi haurà algú més, perquè si no, n'hi ha moltes. Intenteu ser breus. Farem 2 més i prou. Intentaré ser breu jo també. En primer lloc, felicitar per l'acte, felicitar-vos a tots i als intèrprets, a l'intèrpret i la que vindrà per cloure l'acte també. Jo seré molt breu i estic coincidint totalment amb les darreres paraules que acaba de dir l'últim intervinent. Jo només diré una cosa, jo soc el fill d'en Joan Guinjoan. El meu pare anava per les escoles municipals i feia divulgació musical i portava uns quants músics. Un dia potser hi havia un quartet de Haydn, però l'altre hi havia la història del soldat. A les escoles municipals amb nanos de 6, 7, 8 anys, 5 anys. Això és el que falta. Això és el que realment falta. I els compositors potser s'hi podrien apuntar. Existeixen coses, precisament a l'auditori hi ha una cosa fantàstica, és el compositor entra a l'aula, que es fa això. Els compositors durant un any, sempre són uns 4 o 5, i que és una cosa al·lucinant. L'únic que són certes escoles. Estaria bé que això algú veiés des del govern i digués això hauria de ser tot el país. Això hauria de ser aquesta uniformització en sentit positiu. La Montse, després. Molt bé, moltes gràcies també em sumo a l'agraïment per la iniciativa. Heu parlat molt d'intèrprets, de compositors, no podia ser d'altra manera, també de públics. Jo com a representant d'un equipament diria que se'ns ha d'exigir, si és que no tenim convicció, que espero utòpicament pensar que sí que els responsables dels equipaments, dels auditoris, tenen convicció en la nova creació, però si no la tenen se'ls ha d'exigir, se'ns l'ha d'exigir. Per tant, hem d'apel·lar a la responsabilitat dels equipaments públics amb finançament públic, programar, no només a programar, sinó inclús a donar suport a la creació i a la producció de noves obres. I de fet, aquí també s'ha parlat de la confiança que generem en el públic, tant els intèrprets com els equipaments. Jo voldria dir que els equipaments també podem ser generadors de confiança, no? Si fem bé les programacions, si anem veient com encaixar amb el públic, però alhora sensibilitzar-lo cap a tendències o obres que potser d'entrada ells no coneixen i per tant hi tenen un prejudici, una barrera, una por, doncs si aprofitem-nos d'aquesta confiança que generen tant els intèrprets que programem com el mateix equipament i intentem fer aquest cercle virtuós de la confiança i alhora la sensibilització cap al públic. Per tant, cada temporada que presentem, si presentem obres noves que a més hem impulsat, no? Heu parlat dels encàrrecs que podien fer els intèrprets, els equipaments també han de fer encàrrecs. Doncs aleshores sensibilitzar el públic d'aquesta nostra responsabilitat i d'alguna manera de la seva com a públic català que són. Jo voldria dir una cosa més, que em dóna la sensació que per part dels intèrprets sovint oblidem lo important que som a l'hora de difondre aquest tipus de repertori. I moltes vegades el fet de que les institucions apostin per un tipus de repertori i que s'inclogui i que formi part de la programació general i que hi hagi un esforç, es perd en el moment en el que realment el públic general, em puc equivocar molt, però em dóna la sensació que el públic va veure un intèrpret i no una obra. Jo vaig fer una investigació sobre una obra de Montsalvatge que no va tenir prou difusió
perquè la persona per la que se la va escriure no va estar interessada en aquella obra, simplement no li agradava. Llavors era una persona molt famosa que si ell hagués volgut l'hagués gravat i aquesta obra ara seria mundialment coneguda. Perdem una mica el fil en el moment de dir si som capaços de prendre aquesta responsabilitat, no? Com has dit tu, de realment interpretar obres que potser no ens entren tan fàcilment com pot ser de la manera que hem estat educats, un Haydn, un Mozart, però jo crec que a aquests nivells ja podem plantejar-nos obrir, l'estar oberts, el poder obrir nous llenguatges i intentar aprendre el dia a dia a expressar-los i a explicar-los tan bé com una obra que per nosaltres és fàcil. Llavors crec que el paper de l'intèrpret, jo voy a lo mío, però... És a l'hora de sortir a tocar, a tots. Sí, m'estic protegint. No, en realitat no, m'estic posant... Però crec que hi ha un paper molt important per part de l'intèrpret i a l'hora de programar també el dir... Hi ha grans intèrprets que estan constantment programats a totes les sales del món que no tenen aquest interès i que són els que omplen les sales. Llavors, no sé com es fa, no en tinc ni idea, no és la meva feina o potser sí, però m'agradaria posar en relleu aquesta responsabilitat i aquesta importància de l'intèrpret a l'hora d'introduir aquest nou repertori i la investigació, l'experimentació, la capacitat de poder crear laboratoris en els quals hi hagi una difusió pels públics més joves i per aquells no tan joves que realment no en volen saber res de la música contemporània. O sigui, els meus pares avui no han vingut perquè toques una obra molt rara. Hosti, tio, a mi m'agradaria que haguessin vingut, no? Però jo no els puc canviar. Vull dir, no, és que quan toquis algú maco ja, saps? Home, algú maco, a mi em sembla preciós. I ara veureu, o sigui... No, vull dir, a veure, no hi ha res escrit sobre gustos, no? Però, perdó, que m'estic enrotllant i no voldria pas que fos... Víctor, havies dit tu també, o era allò del... Acabarem doncs amb l'últim. Hola, soc Marc Canals, vinc en representació de Catalunya Música i soc programador a Catalunya Música i volia trencar una llança perquè considero honestament que tenim molta sort a Catalunya de tenir una emissora com la nostra que va néixer precisament, Joan, amb aquesta consciència cultural que tu dius. Ara fa gairebé 40 anys i era totalment una anomalia perquè vam néixer una mica fora de la norma perquè no teníem aquesta consciència en aquell moment, però sí que teníem una realitat musical que sí que s'havia d'evidenciar d'alguna manera i es va fer néixer precisament Catalunya Música per donar altaveu a tota la realitat musical de casa nostra. Durant 40 anys gairebé, Catalunya Música ha anat vivint de tota aquesta realitat i n'ha anat fent de corretja de transmissió de tot això i afortunadament seguim remant perquè això sigui possible. Aleshores sí que és veritat que els mitjans de comunicació generalistes no ho fan com ho haurien de fer, que ho haurien de fer més, però no només amb la música, sinó amb la cultura, amb la literatura, amb l'art, etc., perquè la cultura al final queda com una mica allà arraconada i ens interessa molt que hi sigui, però a l'hora de la veritat no té un consum de masses, per dir-ho així. Aleshores, cada dia jo em llevo amb la voluntat o amb la pregunta més aviat de dir què podem fer perquè la música catalana, la música de la nova creació, la música dels clàssics arribi a ser un consum massiu, com passa a Anglaterra, per exemple. A Anglaterra la gent consumeix molta música clàssica. A Alemanya, cada emissora de música clàssica, que n'hi ha una a cada cantonada, tenen una orquestra simfònica. Vull dir que què fa, i a mi m'agradaria que em diguéssiu, què fa que nosaltres no puguem tenir aquesta mateixa realitat, tenint el talent i tenint la capacitat de poder crear i de poder interpretar la música com ho fem,
perquè la gent no va de concert com ens agradaria i ni consumeix la música com si fos una cosa massiva. Què podem fer? Jo m'ho pregunto. Vols dir? Has dit Anglaterra i l'educació musical a Anglaterra com és? És a dir, quanta gent canta a Anglaterra, quin nivell de música coral, per exemple, no? I a Alemanya el mateix, quantes orquestres sinfòniques tens, amateurs, o sigui, és una qüestió de massa crítica. Si la cultura està normalitzada amb una massa crítica suficient, es genera un consum normalitzat de cultura, que ja no és consum, perquè el consum és una paraula horrible, de fet, sinó un hàbit de vida cultural. I jo trobo que és l'educació, per això és el tema, no? Es treballa des de baix i és molt lent. Sí, a més, aquí passa que fins i tot gent de molt de la cultura, gent que llegeix molt, gent que va molt al teatre, no saben res de la música clàssica i hi ha aquesta desconnexió, però bueno, això ja és un altre tema per un altre. Llarga vida, en tot cas, Catalunya Música. A més, fa una cosa molt bé, que és el de la UER, perquè ens envia coses nostres cap allà i nosaltres cada dia, que són 3 concerts al dia, que això és el que m'agrada més, concerts d'ara, recents, a vegades amb grups joves, amb orquestres, que les sentim en el dia a dia. O sigui, llarga vida, Catalunya Música. Moltes gràcies, Judit, Maria, Santi, gràcies a vosaltres. Un aplaudiment per ells. El tallo, faig de director d'orquestra, però sí que moltes gràcies, que ha sigut un plaer. Gràcies també a vosaltres per ser els que heu intervingut, que ha sigut molt interessant, però això encara no és tot. Ara baixarà la Laura Pou, que l'heu sentit opinar, d'aquests intèrprets com els que avui hi ha tots aquí, que tenen coses a dir, no només tocant, que això també és important. I mentre baixa jo li prepararé el faristol, també fa una hora que està aquí amb la flauta a la falda, o sigui que igual donem-li una mica de marge perquè pugui també calentar l'instrument. Però comencem a preparar-ho.